Primer que res, demana la presència del representant de l'organització juvenil Almogàvers, Ferran Pasqual i Virdomine, perquè ens adreci unes paraules, perquè ells també són organitzadors d'estos actes. Sí, bé, primer que tot, donar la nostra bona enhorabona a Norbert, el merescut guardó, i moltes gràcies a tots i a totes per assistir. Començaré un breu parlament per posicionar la nostra organització. Està escrit al mòbil, però no el veu. El 25 d'abril, tots els anys, ens evoca un sentiment de lluita necessària. Fa 310 anys que ho perdérem tot. Perdérem les nostres tradicions, perdérem els nostres drets, perdérem la vida de tantes i tantes persones que cregueren en allò que coneixien i que estimaven el seu país. No tot varen ser pèrdues, però guanyarem cadenes. Guanyarem cadenes que encara avui estan presents a tots els comentaris, a tots els actes que patim dia a dia encara avui i que no són més que manifestacions d'aquest odi etern de l'imperi que ens té ofegats des de ja fa 3 segles. Les cadenes tenen un greu problema i és que qui no es mou és impossible que les senta. I moltes vegades pareix que la passivitat faci que es faci veure un miratge de llibertat que mai hem tingut i que ja va sent hora que lluitem per construir. Les bones notícies també compten i la millor que podríem sentir és que la majoria de joves del País Valencià, dels països catalans, sí que sentim les cadenes i que ara mateix, avui per avui, el nostre objectiu principal és destruir-les i avançar cap a un món on com a poble, on ser lliures. Cal ser clars i veure que per part de l'estat espanyol mai hi ha hagut una voluntat d'entesa, que sempre hem sigut la colònia de sol i platja, que ofrena glòries i que paga i que calla. Hem de deixar clar que avui per avui això s'ha acabat, que no renunciem a res. Volem ser lliures com a poble, volem ser iguals com a persones, no volem ni fratricidis monetaris, ni masclismes medievals, ni aquestes violències imposades de fora. Deixem clars els objectius, deduïm l'estratègia i avancem conjuntament, sense sectarismes, sense segregacions ideològiques. Mirem els punts comuns i avancem junts cap al futur que tots volem. Som i serem País Valencià. Visca la terra! Gràcies, Ferran. Ha estat per a mi emocionant veure com la cadena generacional va a més. Això és de futur. Els jovens, la veritat és que reconforta saber que tot el treball que han fet les generacions anteriors està seguint continuat i amb més objectius i objectius més clars. Bé, avui ens hem convocat ací perquè Norbert Blasco anem a donar-li el guardó Compromís, el tercer guardó Compromís a Norbert Blasco. Jo vaig a fer ací un xicotet resum de la seva vida i obres. Ja coneixia moltes coses de Norbert perquè hem coincidit
en molts actes, ja ens coneixem des de fa prou anys. Però he comès l'error d'entrar esta setmana en internet per a veure si hi havia alguna cosa que no coneixia, i ha sigut un error perquè se m'ha distorsionat tota la informació que tenia, que pensava que era molta, se m'ha ampliat de manera ja desmesurada. Per tant, la paraula resum va tindre el seu significat exacte, perquè és impossible en tan poc de temps explicar tota la llau de notícies que m'he trobat de Norbert en una entrada d'internet, senzillament, fa uns dies. Primer que res, anem a situar-lo en el temps. Norbert pertany, per a mi, a una generació imprescindible, senzillament una generació imprescindible. És a dir, nosaltres no estaríem en els paràmetres actuals d'objectius de normalització lingüística, de normalització nacional, de tindre una mínima estructura institucional valenciana, tindre una mínima estructura jurídica valenciana, un estatut d'autonomia que diu que som una nacionalitat històrica, per exemple, tindre una llei d'ús, és a dir, això seria impensable sense la generació que representa Norbert, la generació dels 60 i dels 70. Ells es van trobar un país valencià i un estat espanyol vençut, ocupat militarment. Així és molt exacta una frase de Churchill, un periodista americà, un dia li pregunta a Churchill l'any 40, diu, ¿vostè què opina d'Europa? Diu, bueno, Europa està ocupada per l'exèrcit alemany, 1940, excepte Espanya, que està ocupada pel seu propi exèrcit. Van trobar un país ocupat militarment, una dictadura duríssima, que aquests dies hem estat, fa un ratet estàvem veient algunes conseqüències, és a dir, afusellaments cada 2x3, no només afusellat només precisament per pertànyer a un partit polític, és a dir, el mateix rector de la Universitat de València, per ser rector d'una Universitat de València en un càrrec públic en època republicana, perquè l'home era un científic, i ja està, amb idees progressistes, és a dir, així es van carregar tot el que van poder i més perquè no van poder. Per tant, es va trobar, aquesta generació es va criar en una situació de pobresa, en molts casos de misèria, i en una guerra mundial, en una segona guerra mundial, i en les conseqüències d'una segona guerra mundial, tots els anys 40, on, clar, això afectava, per exemple, les exportacions de la taronja d'esta comarca. Esta comarca, per exemple, no podia funcionar, entre altres coses, perquè hi havia una segona guerra mundial, i no podia funcionar, entre altres coses, perquè l'estat franquista requisava una part de l'arròs, és a dir, el que tenia fanecades d'arròs, una part de l'arròs se n'anava a l'estat per a pagar els deutes amb els alemanys i a pagar tot tipus de deutes que tenia en tots els feixismes europeus, començant per italians i alemanys. Per tant, aquesta és la situació, un país vençut, destrossat, desmoralitzat, que es va trobar aquesta generació. A partir d'ací, varen fer un miracle, és a dir, en els anys 60, aquesta generació, que és la generació que representa Norbert, varen començar a fundar associacions, el grup Amunt en Alzira, així en la Pobla el grup que va representar els que varen fer la revista Terra Nostra, per exemple, i van començar a treballar, a organitzar-se, a lluitar. I el fruit de tots aquests anys, els anys 60 i 70 de la lluita, va ser que vam arribar a la transició espanyola amb un país valencià amb una sensibilitat i sensibilització nacionals forta, que era impensable en els anys 40 i 50 de capelletes literàries, que sí que n'hi havia gent que feia jocs florals, hi havia gent
com Soler i Estruc, per exemple, per parlar d'una persona molt relacionada amb la Pobla Llarga, que feien el que podien, publicaven el que podien, se gastaven els diners publicant, per exemple, i mantenint una literatura nacional, que també era important, però no podien passar d'ahir, senzillament no podien entrar en política perquè els massacraven. Per tant, va ser la generació de Norbert els que van dir que no era suficient en la cultura, que també havia d'entrar en l'activisme polític, en l'activisme cultural, i són els que van fundar els grups, per exemple, el Coderi, el col·lectiu d'ensenyants de la Ribera, que va fer una bona feina, són els que van impulsar els cursos de l'ICE, primer com a alumnes i després com a professors de la Universitat de València, abans que es morís Franco, atenció. L'any 73-74, gràcies a aquesta generació, l'ICE de la Universitat de València, és a dir, l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de València, ja feia cursos per al professorat, a pesar de tots els pesars, perquè hi havia gent com Norbert que estava ahí lluitant de sol a sol. Tot això acompanyat d'un rigor extraordinari, rigor que en el cas de Norbert va significar un primer premi a nivell d'estat espanyol, que va ser el Premi de Ràdio i Televisió Espanyola per el tema d'emissió en rescate, per tota la feina que va fer en Alzira catalogant ceràmica medieval i d'altres èpoques. Un segon premi el 79-80 també a nivell d'estat espanyol i un tercer premi també del 80-81 a nivell d'estat espanyol per el rigor en les seues investigacions i al mateix temps en la seva aplicació didàctica. Estem parlant, per tant, d'un número pobletà no només en el País Valencià, sinó que una primera espasa també en el camp de la investigació, en el camp de l'aplicació didàctica de les investigacions, que també s'ha reconegut a nivell de País Valencià. Per exemple, l'Ajuntament d'Alzira els dona un premi a la innovació educativa, a un treball d'equip que estava també Norbert, que es deia Llegim l'espai urbà. En això Norbert ha sigut un pioner, és a dir, jo vaig a mesclar-ho tot perquè tampoc tinc tant de temps en entrar a parlar de tot el que ha fet Norbert, per tant vaig a mesclar-ho tot. En la Pobla Llarga, per exemple, hauria sigut impossible fer les rutes culturals que hem fet els últims anys sense tota la saviesa de Norbert. És a dir, he portat ahir uns quants exemplars de rutes. És a dir, la ruta del modernisme a la Pobla Llarga, això és una joia, que algun dia l'haurem d'editar, perquè és que està tot el que n'hi ha de modernisme a la Pobla, absolutament tot, i és un poble riquíssim en aquest aspecte. Tot això, sense Norbert, impossible. Taulells gòtics valencians, taulells valencians del gòtic a l'Art Deco, va ser la ruta Sant Calís 2010, sense Norbert, impossible. És a dir, tenim una riquesa artística brutal que ens ha descobert Norbert. Mai més ben dit, perquè el Crist gòtic medieval de finals del segle XIV, començaments del XV, el tenim perquè Norbert es va empenyar en descobrir-lo. Fent-li visites, al final va descobrir que teníem un Crist gòtic. Bueno, això és increïble, és així, fa uns anys. I Vicent Guerola, que el va acabar de descobrir. Bueno, el cementeri de la Pobla, per exemple, coneguem el cementeri de la Pobla, la visita guiada pel Via Crucis i marbres antics del cementeri, perquè Norbert s'ha dedicat a investigar-lo. I així, tantes i tantes coses. Jo tampoc voldria acabar esta xerrada sense dir que la trilogia que ha fet de llibres sobre la Pobla Llarga, Cartes a Odila, Històries i llegendes casolanes i de mestres i pobletans, això no té preu tampoc, això és imprescindible per a tot bon pobletà haver-ho llegit, no una, més d'una vegada, perquè és que així n'hi ha de tot, així n'hi ha història, literatura, anècdotes, és a dir, així està la vida de la Pobla contemporània concentrada en 3 llibres. Jo és que no me cansaria mai de recomanar-los. Bueno, a mi l'únic que m'és a mal de Norbert, i ho he de dir tot, és que resulta que en internet posen sempre investigador alcireño. Això no. Sí que s'hauria d'aclarir, perquè ja he vist fins 5 entrades d'investigador alcireño. Sí, és veritat, ha fet Alzira Ceràmica, un passeig pels seus paviments antics, treball d'investigació brutal també. L'any 79 ja es dedicava a descobrir Alzira, en Acció Cultural del País Valencià, Alzira Ceràmica també han descobrit. Això l'any 79, a color, l'any 79 fer això a color
un llibre didàctic sobre Alzira a color, bueno, això era una novetat absoluta, és a dir, didàctica local. Jo he de dir que sense ell tampoc havíem pogut fer el llibre de la història il·lustrada de la Pobla Llarga, és a dir, va ser ell el qui ens va animar i va dir que ell s'encarregava de la part d'art i gràcies a ell, bueno, això part li dona molt de valor al llibre, però bueno, no cal que vos diga res, any 79, Norbert Blasco. Lo d'investigador alcireño m'imagino que m'ho diran perquè també ha fet una col·lecció d'àlbums sobre Alzira i els seus voltants de totes les èpoques històriques, és a dir, a veure quin poble té una col·lecció d'àlbums en cromos de totes les seues èpoques històriques. Jo penso que l'únic que ho té és Alzira gràcies a un pobletà. I així vos diria moltes coses més, però, en fi, no puc tampoc abusar del temps. Només m'acabaré dient el següent. Mireu, nosaltres partíem d'una situació en la Pobla que era Comisión de Fiestas de San Calixto por la Larga, Juegos Florales 1954. Lo únic que es podia fer en valencià era la part de la poesia dels Jocs Florals. Tot el més s'havia de fer obligatòriament en castellà. I la part de poesia es podia triar entre valencià i castellà. D'ací partíem. D'esta misèria partíem. D'esta misèria a tindre la llei d'ús, d'esta misèria a tindre un estatut d'autonomia que diu el que diu i a no renunciar a moltes més coses, perquè tot això este grup ho va fer en nom de la nostra cultura i d'una cultura que per a ells anava de Perpinyà a Guardamar i de Maó a Salses. Era la cultura i la llengua dels països catalans que ells afirmaven que formava part del País Valencià, com a mínim en llengua i cultura. I l'últim, dir-vos que no ens podem encantar perquè encara estem en algunes situacions prehistòriques, però que són reals. Una notícia del diari, un policía pide a la vicepresidenta de la Diputación que no le hable en valenciano. Això va passar. A la vicepresidenta de la Diputació de València. Això no pot continuar així. Per tant, no acabe. Gràcies, Norbert, gràcies a la generació que representes, perquè sense vosaltres estaríem ben enfonsats. I Norbert, el net de Vicent Lobrer de la Pobla Llarga, aquell xiquet del carrer Nou, ara és una glòria pobletana ben guanyada. Moltes gràcies. La presència de Norbert Blasco, de Daniel Carbonell, de Joan Company, de Josep Nadal, per a entregar-nos el protocol. El paper el tornàvem a reutilitzar i en l'escola també. I em sap mal això d'esgarrar-ho. És un tiro gravat? O és socarrat? És socarrat. Bueno. Socarrat és... Estic saltant tots els protocols i tot. Ara, Norbert dirà unes paraules, però primer que res també volem agrair la presència del regidor de la Pobla Llarga, Vicent Furió, per estar en aquest acte, i ara mateix ja Norbert ens dirigirà unes paraules. Gràcies. Se
sent bé en això? Sí. Ara. Gràcies, Ferran, pel teu parlament, que jo he de resumir en 3 o 4 paraules, quasi monosíl·labs. M'he fet major. Això explica molt del que ells diuen, però autoritats, tant actuals com passades, autoritats acadèmiques, perquè tinc l'honor que estigui Vicent Guerola de la universitat així, que és el que realment va descobrir que el cris gòtic de la Pobla era real. Els altres ho posaven. Gràcies per haver vingut. No s'assusteu. No s'assusteu perquè seria inhumà que jo m'haguera preparat després de les conferències que heu tingut, que jo m'haguera preparat així un totxo para quedar bé, i no vaig a fer-ho. O sigui, el que vaig a fer és a contar algunes històries, perquè quasi tot el que hi ha fet a la Pobla és de replegar tradició oral. El que en la Pobla diuen, és una paraula que a mi m'agrada, no serà potser molt acadèmica, però diuen sussoït. El succeït, que és el que han estudiat d'això, és algo que ha passat. Però el susseït, a mi em dóna la impressió que és el que s'ha transmès, algo que ha passat però que s'ha transmès per tradició oral. I és una paraula, no sé si acadèmicament serà vàlida o no, però a mi m'agrada. És de la Pobla. En quant a això que sabem, que jo no ho sabia, que apareix com alt gerent, investigador del CEREN. Bueno, gran part de la meva vida ha estat allí. Però quan un amic meu, que per desgràcia va faltar la setmana passada, va voler escriure un llibre que es deia Alzirenys il·lustres. Jo li vaig dir, mira, a mi el primer que m'has de posar és nascut a la Pobla Llarga. Després ja escrius vida, obra i miracles, tot el que tu vulguis, però el primer ha de ser posar això, que som nascut a la Pobla Llarga. Així és que protesta interna siga para que el primer que posen sigui això. A més, que la meva família, gran part de la meva família ha mort en l'extranjer, en Argentina, com molts saben, a França, i un tio, el Rafael Gil, el pintor, el que té, gràcies a l'alcalde que present, el que té un carrer així, sempre em dia una cosa que em feia pensar. Sempre em dia, els teus tios moriran, per no dir, i jo també, sense expulsar de les espardenyes la pols de la Pobla Llarga. Això ja ho vol dir tot. O sigui que muiguen, estiguen on estiguen, pues les arrels, la família, o sigui, de fet, l'haver vist el Crist, jo quan venia a la família i això, deia, mireu per si veureu un Crist que o és molt lleig, perquè si no els diga, així en la Pobla, i en vegades que ho diuen, és més lleig que el Crist de la Pobla. El Crist de la Pobla, per a mi, no li tenia res que envejar a l'Axiomo, que diuen en castellà, que va repintar la dona aquella, que va fer aquesta monstruositat, pues en menor era el de la Pobla també. L'havien tapat el petit. Bueno, en fi, moltes coses. Jo ara estaria així, parlant de coses de la Pobla, però ja he dit que seria inhumà per a vosaltres. Sí que vull recordar algunes coses que no sé si recordareu. Els escarabats, sabeu? La gent jove no crec que ho sàpiga, perquè
perquè els pobletans es diuen escarabats. La gent jove crec que no ho sap. Quan fem la professó a Sinalzira, ui, perdó, ja estem una altra vegada. Quan fem la professó en la Pobla, com la feien? Anàvem pel carrer Vall, que és on vivien les famílies, podem dir, més pudients, la Matilde, la que va pagar el campanar, els Minyanes, el pare del rei tenia la casa ahí, però vivien, que era el Puigmoltó. El pare d'Alfonso XII tenia casa en la Pobla. Clar, en totes aquestes cases la professó tenia que passar per allí. Darrere estava la closa. Què tenien que fer? Arribar al Cabanyal, pegar la volta, i per això sempre es burlaven. Diguin, però pega la volta la professó en la Pobla. I era per això, perquè giraven allà i si el motiu de dir-se escarapats. Però que això en tots els pobles, els d'Alberic es diuen rateros, no sé si sabreu, perquè inclús el dilluns, que es dia de mercant, n'hi havia parat de rata. Ara de rata té arrossars, una rata que es podia menjar. Bueno, jo no menjava. A veure, així m'havia apuntat 4 coses. Bueno, m'he enterat que ja heu fet un cicle de conferències, avui mateix ho he llegit, i el que sí que, a més de donar-li les gràcies a Ferran, sí que voldria que es plantegeu alguna vegada que este guardó siga per a ell. A pesar de la seva joventut, té ja prou mèrits, no vull influir en res, però és de veres, una de les persones que crec que se'l mereix. Una altra cosa que potser no sabeu és que ací en la Pobla va haver una escritora que li diuen Matilde Lloria. Matilde Lloria, que jo una vegada vaig llegir un llibre i el pròleg el feia el Pere. Matilde era d'aquella generació encara anterior a la nostra, que té més mèrit encara, i que va estar ací, família ací a la Pobla, casada en un metge, perquè ella realment el cognom era González, però va aprendre el del marit, que pareixia més literari. El marit era metge i va estar exiliat, se'n tingueren que anar, tant ell com ella, a Galícia. Però allí en Galícia ella va continuar escrivint en valencià i en gallec. És una persona vinculada a la Pobla, però que dissortadament molta gent no la coneix. Una vegada, en quant a persones així importants, estava jo en la inauguració d'una exposició en el Museu Nacional de Ceràmica i la directora em diu vine que vaig a presentar-te a la presidenta del Consell. Molts no el coneixereu, però el primer govern autonòmic que va haver així es va dir Consell del País Valencià. I jo vaig allí, la presidenta que em presentara, jo no sabia de protocols, si tenia que dir honorable o... Dic, a veure, me la presenta i ella em diu, tu eres de la Pobla? I dic, doncs sí. Resulta que ella, també tota la família, els Carbonell, eren de la Pobla. I ja ens parlen de tu i ens diuen, de què eres filla? De Conxa, de tal. Havíem format també quadrilla en aquella època. Ja ens parlàvem de tu, ja va desaparèixer el protocol. En fi, històries així, encontraria, jo m'alegre molt quan vinc a la Pobla i veig que està molt normalitzat, quan veig que els 25 anys de paz, això no sabeu de què va, ara es diu Sánchez Guarner, és l'escola, prop de ma casa, l'auditori, l'antic escorxador, es diu Vicent Andrés Estellers, una altra plaça Joan Buster, la plaça del meu poble
es diu plaça del País Valencià. Sí. I bueno, i l'escola és l'Enric Valor, clar, jo estaria contant totes les coses que fan que el meu poble siga un poble normal. Estic cansat vos? No. Sí, no, ja ho sé, ja que Ara farem. la falta. Bon. El dibuixant Tortifus, sa mare també va viure així a la Pobla. Molts no ho sabeu, m'ho va dir ella personalment. No sé què més contar. Bueno, sí, simplement la cosa motiva de que en el poble passa com la Mari. La volem no perquè siga ni la més alta ni la més, sinó perquè és la nostra. I en la Pobla és això. La volem perquè és el nostre poble. Serà més gran, més xicotet. Jo ara em ve a la memòria la dona de Montió, que aquella era ho he dit antes al xicot de la Xara, que era un poble molt xicotet. I clar, quan estaven estudiant, pues les amiguetes, yo tengo familia en Barcelona, yo tengo familia en Madrid. Y ella, la pobra, tota la familia la tenía en la Xara, un poble molt xicotet. ¿Y tú dónde tienes? Yo no. Yo no tengo familia. No podía vanagloriar-se de tindre família ni després, el que la feia més desgraciat encara, perquè damunt de que no tenia ni Madrid ni Barcelona, no tenia família. Bé, però va haver una època que tots aquests sentiments es volien anul·lar. Clar, la gent jove això no ho coneixerà, però els majors sí que han sentit dir que espanyol és mitad monje, mitad soldado. Això ens ho ensenyaven a l'escola. I Sánchez Guarner afegia, és a dir, de treballador res. Si és mitad monjo i mitad soldat, no té res de treballador. Així tenia escrit també, bueno, això sí que vull recordar-ho, perquè d'ací 2 anys la Pobla va a commemorar, no a celebrar, però a commemorar els successos. L'any 19 foren els successos de la Pobla, una de les repressions més grans que ha hagut en la comarca sobre la classe treballadora. I aquest any va néixer Montió el Víctor, en l'any 19. I d'ací 2 anys es fan els 100 anys. Sí que m'agradaria que ho tinguéreu present, igual que ara teniu present els 700 anys de la fundació del poble, que ho recordareu, això. Bueno, una altra cançó que es contava entonces, això la mili, ja veieu. Sí, la mili era una cosa que anaven, donaven un fusil i un fusil. I cantaven allò de... Bueno, una de les cançons no era... Dicen que mi patria és un fusil i una bandera. No sé si potser ja te'n recordaràs. Mi patria... Tu eres més jove. Però aquesta la cantàvem sense que ho saberen. Dicen que mi patria és un fusil y una bandera. Mi patria son mis hermanos que están labrando la tierra. I aquesta cançó, naturalment, no la cantaven. La cantaven, sí, tots els soldats i això, però un poc amagats. I, en fi, jo estaria ara... Ui, els que tenien que anar al concert ja fan tard. Però jo estic molt a gust, la veritat, vos ho agraeix molt l'acte este i com dient en les Olimpiades aquests d'amics per sempre, ho sabeu que cada vegada que vinc jo m'alegre molt d'estar en el meu poble, en la Pobla. Bé, moltes gràcies, Norbert.
esperem que continues treballant i fent coses i publicant, perquè la premsa contínuament. Sé que també no he dit que, a part de tot el que he dit, té una vida paral·lela de conferenciant, perquè si vegeu a internet veureu que cada X temps fa alguna conferència sobre els plafons de la Murta, sobre estableix Alzira, sobre com va descobrir que on està la casa del Museu Municipal d'Alzira era una casa tardogòtica. És a dir, contínuament veureu cada mes o mes i mig alguna conferència explicant coses d'Alzira i de la Pobla, alguna ruta també, que l'última que va fer va ser de la Diputació de València, un conjunt de rutes entre comarques que es va encarregar turisme de comarques, és a dir, que no para. Jo sempre dic que no, de publicar, de conferenciar, de tot. Vos podria contar més coses d'investigació, però tampoc, ja anem a parar. Moltes gràcies per haver vingut i ara tindrem una picaeta per al que pugui quedar-se i esperem que torneu a assistir a les pròximes.